Molt bona nit, què tal? Ferrocarrils de la Generalitat ha incrementat prop d'un 50% el nombre de viatgers a Terrassa des de la posada en marxa de les noves estacions a la ciutat. El perllongament de la línia fins a Can Roca ha suposat una pujada de gairebé 750.000 viatgers en el trànsit al metro del Vallès. Pel que fa als mesos amb més viatgers, han estat octubre i novembre i els que més s'ha incrementat la demanda, l'agost i desembre. Ho expliquem després de conèixer el més destacat d'aquesta jornada. Ho fem en el següent sumari. El consum de cannabis incrementa el risc de desenvolupar una malaltia mental. Ho afirma Robin Murray, catedràtic de l'Institut de Psiquiatria de Londres, en la tercera jornada científica de Mutu a Terrassa. El Centre de Normalització Lingüística i Fundació Mina han organitzat una taula rodona com a cloenda d'un curs de català. Destaquen la importància de la llengua per a la integració. Pedro García inaugura la jornada de portes obertes de Gara Life, un nou gimnàs on es poden practicar diverses activitats dirigides, entre elles arts marcials i defensa personal de l'escola Goshindo Ryu Shenyu. Xellmir es presenta la seva col·lecció per a la propera temporada de tardor-hivern a la passarel·la 080. Es tracta d'una roba que reinventa l'estètica tancada i estricta del vestuari dels ordres religiosos. Com dèiem, Ferrocarrils de la Generalitat ha incrementat prop d'un 50% els viatgers amb l'arribada de les noves estacions a Terrassa. El perllongament de la línia amb la posada en marxa de tres noves estacions, que s'han sumat a la ja existent de la Rambla, ha suposat una pujada de prop de 750.000 viatgers en el trànsit al metro del Vallès. Ferrocarrils de la Generalitat ha incrementat un 49,5% els viatgers a Terrassa des de la posada en marxa de les noves estacions a la ciutat. L'augment és el resultat de comparar el període que va de juliol a desembre de 2015 respecte al mateix termini de 2014. En aquests darrers 6 mesos de l'any passat, un total d'1.355.000 persones s'han desplaçat amb els ferrocarrils des de les estacions de Terrassa. El 2014 ho van fer 906.000. La diferència és de gairebé mig milió d'usuaris. Terrassa Rambla continua sent l'estació de ferrocarrils amb més viatgers a la ciutat, amb més de 662.000. Amb la meitat d'usuaris la segueix Vallparadís Universitat, prop de 337.000. En tercer lloc hi trobem Terrassa Estació del Nord, amb intercanviador amb Renfe, i finalment l'estació d'origen de la línia dels ferrocarrils, Terrassa Nacions Unides. Pel que fa als mesos amb més viatgers, han estat octubre i novembre, i els que més s'ha incrementat la demanda, l'agost i el desembre. El perllongament de la línia amb la posada en marxa de tres noves estacions el passat 29 de juliol, que s'han sumat a la ja existent a la Rambla, ha suposat una pujada de gairebé 750.000 viatgers en el trànsit al metro del Vallès. Segons les previsions inicials, el perllongament sumarà 5,5 milions de viatgers l'any i suposarà per al metro del Vallès més de 3 milions d'usuaris nous gràcies a que uneix el centre amb el nord de la ciutat a través de diferents punts estratègics i facilitant la mobilitat interna en pocs minuts, a més de permetre la intermodalitat amb la línia de Rodalies Renfe i millorar la connexió amb el Vallès i l'àrea metropolitana de Barcelona. Canviem de tema. Pàgina política. Esquerra Republicana Més ha denunciat que el projecte del condicionament no té pla director. Segons el grup polític, s'estan destinant uns recursos ràpids sense saber quin serà el resultat final. Per aquest motiu, qualifiquen aquesta idea de fum i un exemple més de la improvisació de l'equip de govern. Esquerra Republicana, Moviment d'Esquerres, denuncia que no existeix cap pla director ni funcional per al projecte del condicionament terrassenc que ha anunciat l'equip de govern. Segons el grup municipal, s'estan destinant uns recursos ràpids sense saber quin serà el resultat final. Per aquest motiu, qualifiquen aquesta idea de fum i un exemple més de la improvisació del govern sociovergent. Esquerra argumenta que fa temps van preguntar al ple sobre la finalitat d'una partida destinada a aquest edifici i que la resposta del regidor responsable va ser que només era per adequar l'espai perquè estava en mal estat.
Ara, dos mesos després, lamenten assabentar-se per la premsa que hi ha un projecte sociocultural que vol ser innovador en aquest àmbit, però no han rebut cap informació al respecte. Aquest edifici d'aquí al darrere, que és un edifici històric, és un edifici emblemàtic de la ciutat de Terrassa, s'acabarà ocupant, s'acabarà convertint en el millor dels casos en un hotel d'entitat, sense un programa funcional, sense una direcció clara de com va l'equipament. Com pot passar amb l'edifici de l'EG, com ha passat amb la masia de Can Anglada, com ha passat amb molts equipaments que els tenim, que els acabem omplint a demanda de necessitats no del tot reals o no del tot controlades de certes entitats i que acaben donant una resposta nul·la a la ciutadania. Per aquest motiu reclamen al govern que s'aturi, analitzi bé el projecte i comparteixi amb l'oposició i amb les entitats quin és el destí real de l'equipament. Demanen consensuar un pla director i poder destinar els recursos necessaris per mantenir-lo i que quedi obert a tota la ciutadania. Segons Esquerra, que sota la mateixa teulada hi hagi un servei social com l'Andana, una cooperativa com Teixidors i unes entitats de cultura popular, no vol dir que siguin compatibles ni que la suma d'això sigui un projecte real, creïble i important per la ciutat. I més política, la rectificació del regidor de Cultura sobre la resposta donada al ple sobre qui havia gravat el missatge de Nadal de l'alcalde ha alertat el grup d'Esquerra Republicana Més. Preguntat pel regidor Pep Forn, Jordi Flores va assegurar que havia estat la televisió municipal. Avui, però, s'ha fet pública una rectificació. La filmació va ser encarregada a una productora externa. El portaveu d'Esquerra critica la forma i el tarannà de Flores. Afirma que és una irresponsabilitat i un exemple més del descontrol de l'equip de govern i del seu desconeixement. Considera el fet molt greu, tant si va afirmar una cosa que desconeixia com si va mentir. Esquerra Republicana Més decidirà en breu el posicionament públic del grup. La política la fan les persones, però no és personal. Nosaltres no tenim absolutament res, evidentment, contra el regidor de Cultura. Està bé que ens ho passem bé fent política, està bé que a més siguem simpàtics i xatxi guais del Paraguai, però la cosa és sèria. O sigui, estem parlant de pressupostos públics, de diner públic, estem parlant d'una ciutat de 220.000 habitants, estem parlant d'una televisió municipal que conté i té professionals i equipaments i que fa una bona feina i que segurament la podria fer molt més si tingués marge d'actuació. I entenem que el lideratge, la resposta i l'actuació del regidor no està a l'alçada del que la ciutat necessita i es mereix. El consum de cànnabis incrementa el risc de desenvolupar una malaltia mental. Si la persona és menor d'edat, consumeix diàriament i de les noves varietats d'aquestes plantes, les possibilitats augmenten exponencialment. Ho ha dit el catedràtic britànic de recerca psiquiàtrica Robin Murray en unes jornades que s'han fet a Mutua Terrassa. El consum de marihuana i cànnabis, com el d'alcohol, incrementa el risc de patir malalties mentals. Si la persona és menor d'edat i consumeix diàriament, el perill augmenta exponencialment. També s'ha descobert que les noves varietats d'aquestes plantes són més potents i multipliquen les possibilitats de desenvolupar una psicosi per 4. Ho afirma el professor Robin Murray, catedràtic de recerca psiquiàtrica a l'Institut de Psiquiatria de Londres en l'obertura de la tercera jornada científica de la Fundació Mútua Terrassa. So, old-fashioned cannabis is like beer. Tomar cannabis antiguo es como tomarte una cerveza, pero tomarte el cannabis más potente sería como tomar vodka. Murray és conegut mundialment per la seva recerca en l'àmbit de l'esquizofrènia i altres causes de malalties mentals. És autor de nombrosos estudis. En un d'aquests assaigs es va injectar diferents metabòlits o components del cannabis en persones sanes. Les plantes més potents de les varietats Scan només tenen THC, que és el principi actiu responsable dels símptomes psicòtics o paranoides. En canvi, les plantes clàssiques o tradicionals contenen THC i una altra substància anomenada CBD que inhibeix aquests símptomes. So the reason that modern skunk or nidderweed. Por eso el cannabis moderno, el potente, es mucho más peligroso porque no tiene el CBD para mejorar los síntomas. Of the ameliorating
CBD. Després de la conferència del catedràtic Murray, la tercera jornada científica de la Fundació ha servit per presentar les principals línies de recerca. I són en l'àmbit de les malalties digestives, de les malalties infeccioses, de les malalties neurològiques, bàsicament, i de la salut mental, psiquiatria infantil. La jornada ha finalitzat amb un seminari a càrrec del cap del Servei de Neurologia de l'Hospital Universitari Mutua Terrassa, el doctor Miquel Aguilar. Més de 300 alumnes de secundària s'interessen pels estudis de l'UPC en una jornada de portes obertes. Els alumnes han descobert l'opinió de professors i d'investigadors i l'experiència d'alumnes que han cursat estudis o han fet els seus projectes, alguns de projecció internacional des de Terrassa. Jornada de portes obertes a la Universitat Politècnica. La nova Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, la Facultat d'Òptica i Optometria i el Centre de la Imatge i la Tecnologia Multimèdia esperaven aquesta tarda de dimecres a més de 300 alumnes de secundària de tot Catalunya que han volgut conèixer de prop la Universitat Politècnica Terrassenca. Els alumnes han descobert de primera mà l'opinió de professors i investigadors, però sobretot l'experiència d'alumnes que han cursat estudis o han fet els seus projectes, alguns a nivell internacional, des del segon campus més important de Catalunya. Si aneu mirant la llista de les empreses guardonades per la Generalitat, en els últims anys hi ha moltes que estan, com a molt, 5-10 quilòmetres d'aquí. Llavors, què vol dir això? Moltes d'aquestes empreses són fundades per exestudiants nostres, i treballen els nostres exestudiants. I llavors, naturalment, contracten els nostres estudiants, els agafen en pràctiques i tenim una relació molt propera. És un altre valor que li donem nosaltres. Aprèn treballant. Has de fer una part de la teva formació a l'empresa. Aquest edifici té més de 100 anys, neix per una necessitat de la ciutat, una ciutat activa, industrial, que encara continua sent, i també des del compromís de l'administració pública, en aquest cas l'Ajuntament, sobretot en temes de recerca, amb productes que compartim conjuntament. Vull dir que no abandonem mai el projecte universitari. Pel que fa als estudis, la principal novetat és l'ampliació de graus i màsters, fruit de la unió de les dues escoles d'enginyeria en l'actual Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa. Els futurs universitaris també han pogut visitar facultats, instal·lacions i laboratoris i participar en xerrades orientatives on els projectes de recerca. La UPC ofereix 22 titulacions entre graus i màsters amb més de 400 professors i investigadors que cada any titulen a més de 1.000 alumnes. El campus de Terrassa, amb 5.000 estudiants, és, després de Barcelona, el més important de Catalunya. Representants de la xarxa d'economia solidària XES de Terrassa han estat rebuts aquest dimarts a la tarda a l'Ajuntament. En concret, el tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Indústria i Ocupació, Miquel Samper, s'ha reunit amb una delegació d'aquesta xarxa encapçalada per Joan Pi, Javi Roldán i Santi Martínez. Tots tres han presentat de forma oficial l'entitat i li han explicat els nous projectes que la xarxa d'economia solidària té previst posar en marxa properament. La trobada s'ha fet a la sala de presidència de l'Ajuntament de Terrassa. Canviem de tema, una taula rodona sobre el català ha tancat el 19è curs patrocinat per Mina. Durant l'acte s'han lliurat els diplomes als 18 alumnes que han acabat el tercer grau de català bàsic. Els alumnes de diferents procedències i professions han explicat com el català ha estat important per les seves trajectòries personals i professionals. Parlar català te'n pot sortir. Amb aquest títol, el Centre de Normalització Lingüística de Terrassa i Rubí i la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa han organitzat aquest dimarts a la tarda una taula rodona com a acte de cloenda d'un curs de català. Durant l'acte s'han lliurat els diplomes als 18 alumnes que han acabat el tercer grau de català bàsic, el 19è curs patrocinat per la Fundació Mina d'Aigües de Terrassa. Els alumnes són de diferents procedències i professions i expliquen com el català ha estat important per les seves trajectòries personals i professionals. El que vaig fer a començament és tenir-lo clar, aprendre la llengua on estic vivent, perquè és bàsic per trobar feina i per viure i per ajudar els teus fills a l'escola i per tot el que estàs fent dins d'una ciutat, està relacionat amb la llengua. Catalunya ja m'agrada, vull dir, jo la veritat és que vaig aprendre perquè a mi m'agradava el català, vull dir que no vaig fer per obligació, vaig aprendre perquè jo tenia ganes d'aprendre el català i el més abans possible i volia parlar i no tenia res de coneixement de català
i com que treballo amb el públic, soc ceramista. Em vaig apuntar als cursos bàsics de català i bé, i m'ha encantat, soc una mica addicte del català. Per mi el català no és més que una llengua, és com un passaport social. No l'he utilitzat, m'ha servit per incorporar-me a la societat, per integrar-me, i ha sigut molt fàcil per mi també. Des de l'organització dels cursos es destaca la importància de la llengua per a la integració a la comunitat acollidora. Crec que hem fet, modestament, crec que hem fet una bona labor. Una bona labor de cara a tots els col·lectius de persones que, com vosaltres, que avui recollireu el diploma que us acredita aquests estudis cursats, crec que hem fet una bona labor envers totes les mateixes i també envers la pròpia societat terrassenca. Societat cada vegada més multicultural. El català com a ús de la llengua com a pròpia, que fa que hi hagi una integració social, una integració que va més enllà de la pròpia integració i que té a veure a la llengua, que la llengua és una eina d'integració social a dintre d'una societat, a dintre d'un país. Des del 2006, la Fundació Mina patrocina en col·laboració amb el Consorci l'organització de dos cursos anuals de català per a immigrants, amb un total de 25 alumnes per grup. Uns cursos que han costat 56.000 euros i pels quals ja hi han passat 430 persones. Aquesta setmana es tanca la segona fase de la campanya Puja a la Furgo, que el passat estiu va començar la Fundació Prodis i que pretén arribar al miler de donatius, la xifra que realment necessita per completar el pagament del vehicle. Els noms d'aquesta segona part de la campanya es retolaran a la part de la furgoneta que encara està en blanc. De fet, ara només falten 28 noms per completar-la. Són els noms de les persones, entitats i col·lectius que han microfinançat la nova furgoneta de Prodis, que ja fa mesos circula pel carrer. L'adquisició de la furgoneta va ser possible gràcies a les microdonacions de 30 euros cadascuna i que s'han ingressat al compte de l'entitat. La campanya la van iniciar el juny de l'any passat. Amb aquesta campanya, Prodis ha renovat la furgoneta que feia servir i que ja superava els 15 anys. L'exwaterpolista i presentador de televisió Pedro García Aguado ha inaugurat la jornada de portes obertes del gimnàs Egara Life, situat al polígon Santa Margarida. L'hermano mayor va ser el convidat d'estrella d'aquest nou centre on es poden practicar diferents activitats dirigides, entre elles arts marcials i defensa personal. Terrassa compta des d'aquesta setmana amb un nou concepte de gimnàs obert les 24 hores. Es tracta de Egara Life, ubicat al polígon industrial de Santa Margarida, on es pot fer exercici tant de dia com de nit amb un ampli ventall d'aparells cardiovasculars i de fitness. Durant tot el dia també es poden practicar amb diferents activitats dirigides. Algunes d'elles estan molt de moda, com el Cross Life, una modalitat del CrossFit, i l'Spin Life, i d'altres no són tan conegudes pel públic habitual d'aquests tipus de centres. Són les modalitats d'arts marcials i de defensa personal que imparteix l'escola Goshindo Ryusenyu del terrassenc Antonio Hinojosa. L'exwaterpolista i presentador de televisió, el mediàtic Pedro García, va ser diumenge el convidat d'honor en la jornada de portes obertes. Fa 11 anys que Antonio i Pedro es coneixen, precisament practicant les arts marcials, i destaquen els valors que té aquest esport. Tanto las artes marciales como el waterpolo, como cualquier deporte, porque claro, cuando tú pones el calificativo artes marciales, la gente se asusta, pero no deja de ser un deporte que como cualquier otro deporte conlleva todo ese tipo de valores, ¿no? El espíritu de superación, la disciplina, el trabajo en equipo, porque aunque parezca que es muy individual, se trabaja en equipo, porque tú aprendes gracias a lo que te enseña el otro, diciendo para que tú puedas hacer y mejorar tus técnicas. Los chavales se entrenen, adultos y menores, inculcarles unos principios, unos valores en esta vida. Y disfrutar de las artes marciales que mucha gente piensa de manera diferente a la que yo pienso, que no es agresividad, sino que es inculcar valores en el sentido de humildad, respeto hacia todas las personas. Pedro García va rebre el títol de president honorífic de l'escola Goshindo Ryusenyu, registrada dins el Consell Català de l'Esport. I ara us parlem de Corfbol. L'assessoria Vallparadís va guanyar fàcilment el Lledonosa pel resultat d'11-37. El conjunt entrenat per Miguel Ángel Tobaruela no va tenir excessius problemes per desfer-se del cué de la 12a jornada de Lliga en el seu retorn després dels compromisos europeus. Els agarencs continuen tercers.
L'assessoria Vallparadís va aconseguir un còmode triomf a la 12a jornada de la Lliga Nacional de Corfbol en el seu retorn després del compromís europeu. El conjunt de Miguel Ángel Tobaruela va superar per 11-37 el cué de la competició, el Lladonosa de Lleida. Un parcial de sortida de 0-8 dels agarencs va deixar resolt el partit ben aviat davant d'un rival que encara no coneix la victòria. Al descans, el Vallparadís ja guanyava per 5-18, un tanteig que es va incrementar a la segona meitat. Els de Tobaruela es mantenen tercers, però amb dos partits menys que els primers classificats. Precisament el primer i segon de la Lliga, el Barcelona i el Castellbisbal, es van veure les cares en aquesta jornada, una setmana després de la seva participació a l'Europa Shield. Es preveia un partit molt equilibrat entre dos equips que estaven empatats a 13 punts, però el conjunt de Dani Vidanya va ser superior i es va imposar per 21-15. El Barcelona va oferir el títol europeu a la seva afició. I a la Lliga Catalana de Futbol Americà, tercera derrota per als Terrassa Reds, que diumenge van perdre a casa i sorprenentment davant dels Barcelona Pagesos pel resultat de 6-13 a la cinquena jornada de Lliga. Va ser un partit molt equilibrat, però que els visitants van saber resoldre per sumar un triomf que els permet somiar amb la classificació per a les semifinals pel títol. Eagles, Reds i Pagesos, empatats amb 2 victòries i 3 derrotes, lluitaran per un lloc per al play-off, on ja hi ha, estan classificats els Argentona Box i els Senglars Falcons de Girona. A la penúltima jornada de la fase regular, els Reds visiten els Torrelles Legends amb l'obligació de guanyar per seguir aspirant al títol. I a la Copa Catalana de Segona Femenina de Rugbi, meritori empat de les Carboneres en el partit que van disputar dissabte a Can Jofresa davant l'Hospitalet. Les agarenques van dominar el partit, però no van saber transformar-ho en punts, tot i que van estar a punt d'aconseguir més d'una marca tant a la primera com a la segona meitat. La defensa riberenca, molt ben posicionada sobre el camp, va evitar que el marcador es mogués. Així doncs, tot i l'emoció del partit, el resultat va ser d'empat a 0. Aquest és el segon empat en 3 partits de l'equip femení dels Carboners, que jornada rere jornada demostra una millor compenetració i adaptació a la categoria. Amics de les Arts i Joventuts Musicals continua amb el seu cicle de taller de lectures llibertàries. Es tracta de 5 sessions en les que el grup d'opinió d'Amics de les Arts proposa als participants i de forma gratuïta posar en coneixement algunes de les propostes llibertàries dels segles XX i XXI. La d'aquest dimarts ha estat dedicada a la figura de Takis Fotopoulos, a càrrec de Joan Pedregosa, del grup de reflexió per a l'autonomia. Takis Fotopoulos és un filòsof polític, economista i activista social nascut l'any 1940 a l'illa grega de Quios. Va ser el fundador del projecte i del moviment per a una democràcia inclusiva, que representa una síntesi de la democràcia clàssica i el socialisme llibertari juntament amb les corrents radicals en els nous moviments socials. Avui acabem l'informatiu amb imatges de la desfilada d'ahir de la terrassenca Txell Mires a la passarel·la 080. La dissenyadora va presentar la seva col·lecció per a la propera tardor hivern. Es tracta d'una roba que reinventa l'estètica tancada i estricta del vestuari dels ordres religiosos. Mires va presentar les seves propostes de negres, blancs, grisos i marrons. Amb aquestes imatges de passarel·la tanquem l'informatiu. Que vagi bé, bona nit.